Què tal? Bon dilluns. Comencem la setmana i comencem amb entrevistes, com sempre. I avui parlarem d'un tema de política des de l'àmbit local, com sempre fem, però també des de l'àmbit nacional. Per tant, per posar-nos en context, gairebé mai no ho fem, però veiem una peça informativa que vam emetre el divendres sobre el que es va aprovar al Congrés dels Diputats el dijous. La proposta que ha rebut el suport del PSOE, el PP i Vox ha estat encallada durant més d'un any a la Cambra Baixa i es va reactivar ara fa 3 mesos quan Junts va anunciar que bloquejava la legislatura. Entre d'altres coses, la reforma preveu que robar un mòbil es castigui amb una pena de presó d'entre 1 i 3 anys, que un lladre amb 3 condemnes fermes per robatoris haurà d'ingressar a la presó encara que el valor sigui inferior als 400 euros i que els ajuntaments es podran presentar com a acusació particular. Escolteu Marta Madrenas, de Junts. No és una llei ideològica, sinó una resposta a la realitat. Amb aquesta norma s'ataca la impunitat. Trenquem amb una dinàmica que cronificava el delicte. I ho fem de manera ponderada. Finalment, Esquerra ha decidit abstenir-se després d'arribar a un acord amb el govern espanyol per reforçar la plantilla de jutges destinats a Catalunya. Escolteu la seva diputada, Pilar Vallugera. Què ens diu la gent? Entren per una porta i surt per l'altra. Això no ho evitarà, però ens quedarem a veure com es fan realitat els nostres pronòstics i d'aquí a un any i d'aquí a 2 estem igual. Per contra, Sumar, Bildu i Podem han votat en contra per diversos motius, com que la llei no incrementa les penes als grans delinqüents. Martina Velarde és diputada de Podem i Jon Iñárritu de Bildu. A todos los que nos han perjudicado, a los ciudadanos y las ciudadanas, robándonos muchísimos millones de euros, a eso no se les toca. Aquesta llei no servirà, no funcionarà, ni per aturar el furs, ni per aturar Aliança Catalana. I ho sabeu. Després de l'aprovació al Congrés, la proposició de llei anirà ara al Senat i la previsió és que entri en vigor abans de l'estiu. Ens ho explicava des de la xarxa el company Jordi Casino. S'ha aprovat la llei de multireincidència, de la qual ja n'havíem parlat en aquest mateix estudi amb la diputada, exalcaldessa de la ciutat, Marta Madrenas. Què tal? Hola, molt bon dia, molt bé. Contenta, suposo? Sí, primer òbviament. de tot, per haver aprovat aquesta llei. Ara anirem a com hem arribat fins aquí. Sí, òbviament. I escolta, té molt de sentit que n'estiguem parlant avui aquí, perquè de fet aquest era un tema que me va començar a preocupar moltíssim mentre era alcaldessa de la ciutat de Girona. Perquè veia com tants i tants alcaldes i alcaldesses de tots els colors de Catalunya vèiem com un reduït, molt reduït, nombre de delinqüents, molt reduït, eren els que ens feien pujar els fets delictius a la meva ciutat. Però molt reduït, te parlo de que a Girona podien ser 10 o 12 persones, que coneixíem amb noms i cognoms, i que la nostra policia estava profundament frustrada perquè al tractar-se de delictes lleus, doncs mai acabaven podent tenir una pena de presó, i per tant no hi havia res dissuasori. Només us explico una cosa, disculpeu-me, perquè es feu l'idea del que hi havia fins avui. Abans que s'aprovi aquesta llei, una persona que robi qualsevol objecte d'un import inferior a 400 euros o que el dia del judici no pugui acreditar que l'import és superior a 400 euros, és a dir, és un marc molt ampli, aquestes persones poden fer robar un mòbil avui, demà un patinet, demà passat una collita del camp, l'altre un altre mòbil, l'altre un patinet, poden cometre 50 furs cada setmana i la llei, el Codi Penal, no feia possible que cap jutge pogués condemnar mai a la vida a cap pena de presó, per molt que hi hagués reincidència. Aquests delictes lleus estan penats amb multa, era el que abans eren faltes, amb multa, que a més, com que són insolvents, no es cobra mai la multa. Per tant, el que passava és que un gran nombre de fets delictius lleus, però que creen molta alarma social, perquè efectivament t'espanten molt, si t'agafen una cosa o pel carrer o t'entren a la botiga i t'ho estiren. Genera aquesta sensació d'inseguretat. Bueno, sensació i realitat d'inseguretat perquè t'acaben de robar el mòbil i t'acaben de robar la cartera i t'acaben de... És a dir, i que, clar, impedir que això, el delinqüent sentís que no té cap mena de repercussió. I això és el que passa avui. I ahir, i abans d'ahir, i l'altre. Ara nosaltres què hem fet?
Clar, venia molt obsessionada, ho reconec, amb aquest tema, perquè te preocupen els teus veïns, perquè ets el que dones la cara davant dels teus veïns i te deien està passant això, però no tenien eines, ni els jutges tenien eines. Per tant, ja vaig començar a treballar fa 3 anys en un possible text parlant amb magistrats, advocats, assistents socials, treballadors socials, perdó, policia, per intentar trobar una fórmula molt pragmàtica. No és una llei molt filosòfica, no és una llei enorme d'un munt de folis. No, és breu, però molt pragmàtica, molt equilibrada, només per poder donar eines a magistrats i a policies per tal que això es freni. Junts ha forçat el govern progressista a aprovar una llei de dretes? Home, si es considera que la seguretat és una cosa de dretes, clar, llavors crec que és caure en un error. Jo no sabria com situar-me a mi mateixa, perquè de fet, almenys a Junts, veig que el que intentem fer és que el que primi és el sentit comú, donar solucions als problemes reals de la gent, no? Si això algú vol dir de dretes, hem de pensar en tot cas que el fonament de la llibertat de les persones, i això és molt progressista, el fonament de la llibertat de les persones és la seguretat. Per tant, qualsevol estat, igual que té l'obligació, al meu entendre, de fer efectiu un servei públic de salut, un servei públic d'educació, un servei públic de contenció social i d'ajut social, un servei públic de seguretat, que és el fonament de la llibertat. Per tant, no. En tot cas, abans ho he dit, alcaldes i alcaldesses de tots els colors, estaven clamant, com ho feia jo, per aquesta llei, per trobar fórmules. Per tant, no. Ara, que els socialistes allà s'han vist arrossegats per al nostre trencament de relacions és obvi, perquè si recordeu, i ho heu dit, el dia que vam dir que trencàvem que s'acabava les relacions, que no confiàvem en el PSOE perquè no ens acomplia res del que havia de complir, a la tarda, aquella tarda, vaig rebre jo, perquè era la ponent d'aquesta llei, vaig rebre que s'activava aquesta llei. O sigui que una mica sí. Si més no curiós, no? Sí, sí. I et molesta una mica que passi això? No, jo el que m'interessa és trobar solucions. Sí, però no li va molestar que passés això? A nosaltres ens molesta que incompleixin tots els acords. És obvi que ens empipa i ens molesta, i per tant la situació que han acabat provocant ells mateixos doncs és molt greu, perquè, clar, algú que sigui responsable doncs no es dedica a incomplir de forma flagrant i continua tots els acords. No. En tot cas, en aquest cas, igual com el de la llei d'ocupacions, que també tenim registrada Junts per Catalunya, també fa 1 any i mig aquesta, o sigui, primer vam fer la de la multireincidència perquè jo la tenia a punt, perquè venia de fa 3 anys, fa molt temps que hi treballem, la d'ocupacions fa 1 any i mig ja està registrada. I també ens la tenen aturada, i també és un acord que es va fer a Suïssa, i per tant també estem amatents a que es doni la tramitació a aquesta llei que fa molt temps que Junts tenim en allà registrada. La pregunta que li feia abans sobre si és una llei de dretes la feia escoltant també els diputats, no? Alguns amb certa ambigüitat, no? Que s'acaben abstenint, perquè arriben a un acord amb el... Això és política, eh? Sí, sí. No passa res, però arriben a un acord amb el govern i vinga, ens abstindrem aquí. Bildu els acusa directament de voler combatre l'Aliança Catalana a través de lleis com aquestes. Podemos no hi està d'acord. Llavors, clar, s'han creat aquests blocs dintre del bloc progressista, no? Jo li explico. A veure, primer, el més destacable és que va ser una immensa majoria de l'arc parlamentari. Em sembla que no s'havia vist una llei aprovada amb aquesta majoria tan enorme amb la qual s'ha aprovat aquesta llei. Per tant, només van haver-hi 30 i pico diputats que no hi van donar suport, però 300 i pico que sí. Per tant, posem les coses en el seu lloc. Aquí ha posat vostè d'acord amb molta gent de diversos colors. Sí, va ser difícil, va ser difícil. Però en tot cas, primera objecció que se'ns fa, que és una llei racista, però el fa una persona, un diputat, ja ho dic, ho fa Gabriel Rufián, va dir fa tu fillo a racista, vaig veure ahir les imatges, però que s'acaben abstenint. Primera cosa, aquesta llei he tingut d'assessor de capçalera i que m'ha acompanyat amb tot
la Comissió per la Multireincidència del Consell de l'Advocacia de Catalunya. Advocats, que són els que defensen els delinqüents, vull deixar-ho clar. Vostès creuen que el Consell de l'Advocacia de Catalunya i aquesta comissió que està formada per magistrats fiscals i advocats penalistes haurien validat una llei racista? Algú li entra al cap? Per tant, mirin el text, que això no és així. Segona cosa, i en aquest cas per al cas del senyor Rufián. Si jo mai considerés que la llei que me posen aquí al davant és racista, li asseguro que la meva indicació al grup parlamentari seria de votar en contra d'una llei racista, perquè Junts per Catalunya no estem per conculcar els drets fonamentals d'absolutament ningú. Per tant, si es van abstindre, serà que no tenen tan clar que sigui racista i, per tant, segurament és una voluntat de fer soroll, de deixar anar alguns eslògans d'aquests que en els seus potser els hi poden agradar, però com una arma langívola política, però que no té cap sentit, perquè si no sí que seria el colmo de la hipocresia votar, abstenir-se amb una llei que consideren racista. Per tant, jo crec que són les dues proves, sobretot la primera, la de l'aval del Consell de l'Advocacia de Catalunya, de que en cap cas és racista. El que és resolutiva, això sí. El senyor Rufián, que ha estat un dels diputats, bé, i ho segueix sent, més durs, dialècticament amb el grup de Junts, entenen aquesta política que està adoptant el portaveu d'Esquerra, que moltes vegades també, per què no, sembla que exerceixi de portaveu de tot el... Sí, va guanyar el premi, el pacte aquest que hi ha per la investidura, no? Sí, es veu, allà a Madrid van les coses a vegades una mica diferent. Ara això és una mica de xafarderia, però cada any els periodistes fan, els que es mouen pel Congrés, fan com una gala per a ells i donen com uns premis, al diputat, el millor orador, el pitjor em sembla que no, jo què sé, la novetat, i donen diversos premis, no? I donen el de l'oposició, és a dir, el millor de l'oposició, el millor diputat de l'oposició i el millor diputat del govern. I el millor diputat del govern li van donar a Gabriel Rufián. Per mostrar, jo crec que això mostra quin nivell d'acompanyament en el govern socialista tenen, no? I és una pena, perquè, i ho hem dit, nosaltres que se'ns posin nosaltres, ara ja, és a dir, ens ho agafem molt bé i, escolta, ens entra per una orella i ens surt per l'altra. El que ens sap greu és que així com ara que el govern espanyol està en una situació molt complexa de debilitat absoluta i amb el que estem aconseguint, com a prova la llei que vam aprovar ara, Junts per Catalunya, amb el que estem podent aconseguir, gràcies a aquesta feblesa, 7 diputats de Junts per Catalunya, que no aconseguiríem 14 si anéssim tots junts. Llavors, clar, me comentava abans que Esquerra havia aconseguit, a canvi de votar a favor d'aquesta llei que segons ells consideren racista i tot i així s'abstenen, per tant no té cap sentit, 90 jutges, clar, la nostra llei contempla i està en el BOE perquè s'aprova l'augment dels jutges d'adscripció territorial a Catalunya, val? I a més, el ministre de Justícia fa 3 setmanes ja va anunciar l'augment que ara diuen alguns que és un acord d'Esquerra, però és que el ministre ho va anunciar públicament. Jo no ho acabo d'entendre. En tot cas, era una promesa del ministre de fa 3 setmanes, que ara és una promesa del ministre amb Esquerra. Les promeses del PSOE se les emporta el vent. La nostra llei contempla, està escrit i publicat al BOE, la modificació de la llei de demarcació i planta amb l'ampliació de jutges per Catalunya, perquè és veritat que és molt necessari. Ojalà enviessin tots aquests jutges que diuen, perquè són molt necessaris, perquè les lleis s'han d'implementar, s'han de preservar. Per això nosaltres introduïem aquesta ampliació de jutges que està aprovada. El BOE. El nostre ha sortit al BOE. Jo les promeses del PSOE, com hem començat, en tenim tantes pendents de complir. Ara anava a acabar per aquí, que se'ns acaba el temps. Com sempre. Perquè ara vostès tenen aquest repte de que s'aprovin les lleis sobre l'ocupació,
Aquesta és molt important també, perquè preocupa molta gent. També hi ha sobre el calaix altres projectes que esperen tirar endavant, no? I bé, aviam, de primeres felicitats per aquesta llei que s'ha aprovat, perquè l'últim dia que vam ser aquí ens constava que era una llei que li tenia molt preocupada, per tant no queda més que felicitar-la i res, a la que s'aprovi la següent l'esperem aquí una altra vegada. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Marta Madrenas, diputada de Junts al Congrés. Avui hem parlat sobre aquesta aprovació de la llei de multireincidència al Congrés, una llei que ha portat cua, que pràcticament feia 2 anys que estava al calaix del govern de Pedro Sánchez i que ara, doncs, a la mateixa tarda del dia que Junts va anunciar que trencava el pacte d'investidura, doncs es va treure d'aquest calaix i ara s'ha aprovat. Moltes gràcies per haver-nos seguit un dilluns més. Demà tornem. Adéu-siau.